Som a les portes de la presó d'Estremera, on hi tenim dos dels 4 presos polítics catalans. Aquí hi ha l'Oriol Junqueras i en Joaquim Forn. Hem vingut amb un grup de 7 eurodiputats de diferents països, de 4 grups polítics diferents, perquè volíem visitar aquests presos polítics. Fa un mes, de fet, que demanem autorització a les autoritats espanyoles per poder fer aquesta visita. Sembla que un mes no és temps suficient per rebre aquesta autorització, perquè avui no hem pogut fer la visita. Ens han donat moltes excuses que el que denoten és que no hi ha cap mena de voluntat de deixar-nos fer la nostra feina com a representants de la ciutadania europea, de deixar-nos fer una cosa que en altres estats membres de la Unió Europea és molt més fàcil, és molt més automàtic i molt menys burocràtic. Tornem sense haver pogut visitar l'Oriol, en Joaquim i els dos Jordis, però no renunciem a poder-ho fer perquè sabem que és el nostre dret i perquè d'aquesta manera posem també en evidència que amb això l'estat espanyol també vol ser diferent i també vol demostrar a la resta de la Unió Europea que aquí també hi ha una anomalia en aquest sentit.